grup d'Esquerra Republicana a la Diputació fem de transmissors. De fet, el text que avui els portem, punt per punt, coma per coma, és la proposta que ens va fer arribar la Plataforma per la Llengua, una entitat cívica imprescindible, compromesa amb la llengua i amb la seva vitalitat. Creiem que aquesta feina de fer de pont, ho hem vist amb la moció precedent, de fer de transmissor, com deia a l'inici, entre societat civil i aquest plenari és molt interessant i molt convenient. I entrant en matèria, aquí ens tenim, obligats a continuar defensant el que és obvi. Aquí estem de nou recordant una realitat contrastada, la de 10 milions de persones que parlen una mateixa llengua amb la seva rica diversitat, un capital de suma i interès que s'estén per 4 estats europeus i que forma una realitat cultural i social coneguda i cada vegada també més reconeguda i viscuda amb més normalitat, amb menys complexos, com ho demostrava, de fet, fa unes setmanes l'estrena simultània de la pel·lícula sobre Guillem Agulló a les 3 televisions, en 3 de les televisions públiques d'aquest territori. El valencià, el mallorquí, el menorquí, l'eivissenc, l'alguerès, l'andorrà, el formenter, el fregatí i el català. Una mateixa llengua i també un capital cultural compartit que va més enllà d'interessades discussions polítiques promogudes pels que tant els molesta la diversitat, amb totes les trampes jurídiques i administratives que vulguin i que van posant fum i confusió sobre el que és, en realitat, clar i, de fet, claríssim. Tampoc hi ajuden els que s'amaguen darrere un en castellà ens entenem tots, oblidant el compromís com a càrrecs electes de ser referents i exemple a la defensa de les expressions culturals sotmeses i amenaçades per la, sembla, imparable mercantilització de la societat en què vivim. Defensar i protegir el català pot ser, de fet, una esmena a aquest món simplificat, estàndard, escèptic, en el que sempre guanyen els més forts. Perquè en realitat això no va de guanyar ni d'imposar, sinó de reconèixer. I mentre assegurem la protecció de les llengües, de les cultures, enriquir-nos com a societat. Per cert, que en la projecció del català, la protecció del català com a llengua d'oportunitats, ens hi hem trobat molts, més enllà de dretes o esquerres, de si som indepes o som federalistes, de si hem nascut aquí o en un altre tros de món. Aquest és un consens que ha anat més enllà, que va més enllà i que en tot cas ha d'anar més enllà de sigles de partits o de preferències quant a l'organització política que requereix el país. Sempre és hora, ara també, de recuperar, actualitzar i enfortir consensos. Acabo. Per la unitat de la llengua, per la diversitat cultural, per la riquesa a totes les llengües del país i, en definitiva, de tots els accents, els demanem que avui votin a favor d'aquesta moció, esperant que un dia, més a prop que lluny, ja no sigui necessari presentar-los a consideració obvietats com aquesta. Gràcies. Molt bé, gràcies. Ara farem un torn de